Com organitzar-nos millor per poder fer-ho tot al llarg del dia? Quins són els lladres del temps i com controlar-los? Avui dimecres s'organitza a Menorca un taller per aprendre a gestionar la nostra jornada laboral i també per treure hores per gaudir de la família i de les activitats que ens agrada fer. Les xarxes socials són avui en dia les principals distraccions. L'organització és fonamental per abarcar tota la jornada. A més de la feina, també cal cercar hores per dedicar la resta d'obligacions i per fer allò que més ens agrada. Aquest taller ofereix les eines necessàries per tenir temps de fer-ho tot. Poder aprender a gestionar mejor efectivamente nuestro tiempo, sacar el mayor rendimiento y sobre todo evitamos situaciones que nos estresan o que nos desestabilizan. El dia té 24 hores, ni més ni manco, i és fonamental evitar les distraccions si volem ser productius. Estar massa pendents dels missatges del telèfon i de contestar ràpidament els correus electrònics no ajuda. Són els lladres del temps. No saber decir que no. Este es un ladrón, o sea, estar siempre disponible. Aplazar tareas es otro ladrón, es decir, vas postergando, eternizar tareas. El otro es no tomar decisiones. La gent al carrer ens assegura que va amb moltes presses per poder contestar-nos. Finalment aconseguim que ens parlin i ens diuen que amb organització tot és possible. Si tengo cosas que hacer, las hago igualmente y madrugo. Sí, m'organitzo, sí. Tentes per tot. Intent, però a vegades costa de muntar petit. Amb una bona gestió del temps treballarem bé i podrem dedicar la resta d'hores fora de la jornada laboral a allò que vulguem fer.